Benvinguts al nostre programa. Avui un programa molt especial perquè els nostres convidats doncs, són molt joves, estan estudiant 6è de primària a Manresa i són nois i noies que tenen 12 anys, 11, 12 anys, entre 11 i 12 anys. I avui ens volen acompanyar. I si us recordeu, fa uns dies parlàvem de que la societat confia poc en la seva gent jove i nosaltres volem demostrar que no només confiem en la gent jove, sinó en els que d'aquí uns quants anys possiblement poden estar presentant aquest programa o d'altres programes a la televisió, a la ràdio o fent d'altres coses. Ara ho sabrem. Ens acompanyen i estan amb nosaltres l'Ignasi Llobet. Benvingut, Ignasi. Hola. Com estàs? Bé. Sí? Molt content que ens acompanyis. Sí. El Marc Montraveta. Sí. Benvingut. Igualment. Gràcies per ser aquí. Tenim també a la Berta Morera. Què tal, Berta? Bé. Sí? Estàs contenta? Sí. D'estar aquí? Sí. Molt bé. I després tenim a dues germanes, que són la Martina i l'Ariadna Castelló. Benvingudes totes dues. Gràcies. Què tal? I una de les dues diu que vol ser periodista. Jo. Que d'aquí uns quants anys potser estaràs presentant aquest o un altre programa. Potser. Ja ho tens clar. Que vol ser periodista? Sí. Sí. Doncs de tot això en parlarem en aquest programa que ara comencem i, evidentment, el que volem, com que jo podria ser la vostra àvia, no la vostra mare, no la vostra àvia, doncs jo tinc curiositat per saber les coses que feu, les coses que penseu, les coses que veieu. De fet, aquest programa va ser resultat de la mare de la Martina i de l'Ariadna, l'Àuria, que em va dir un dia, escolta, a mi, per què no fas un dia una tertúlia amb nois i noies entre 11, 12, 13 anys? I vaig dir, doncs mira, vinga, posem-s'hi. I com que nosaltres també estem avesats a fer-ho, perquè fem un programa que es diu Aula Taronja, que també doncs, nois i noies de la vostra edat també ens expliquen el que pensen i el que volen i el que seran o el que volen ser, doncs mira, hem pensat millor que ells estan aquí i ens ho expliquen. Esteu molt serios, eh? A veure si resultarà que aquí la més bromista seré jo, que ja soc una senyora gran. Això no pot ser, eh? Vinga, comencem. A veure, comencem per l'escola? Així ens traiem de sobre la part desagradable, eh? I anem després a les coses més divertides. Esteu a 6è. Sí. O sigui que és un moment complicat perquè esteu acabant aquest curs, ja comenceu l'ESO l'any que ve i ja es canvia, no? Sí. Va, qui vol començar? L'Ignasi fa cara de ser estudiós. Bueno, sí. Tu treus bones notes o què? Sí, bastant. Amb què? Amb ciències o amb lletres? Amb tot. Ara m'has impressionat, què dius ara? Sí. I no et costa molt estudiar? A mi saps què em passava? Que m'ho prenia l'últim dia. Sí, jo també faig això, em passa. No ho expliquis, això, que et treuen els profes ara. I què diran? I després no te'n recordes més. Sí, sí, et dura la memòria, eh? Sí, sí. Així treus bones notes amb tot. Sí, perquè a classe estic atent i d'això em serveix més. És veritat el que diu, que treu bones notes? Sí. Que aneu tots a la mateixa classe? No, jo i ell no. No? No. Qui no va amb ell? Jo vaig amb l'Ignasi i la Berta també. Sí, jo vaig amb la Martina. Sí. Ah, molt bé. I la Martina treu bones notes? Sí, sí, és llesta. També? Diu, és llesta. Quina assignatura t'agrada més, a tu? Plàstica i català. I a tu? A mi, català, plàstica, música, informàtica... Així t'agrada a tu? T'agrada anar al col·le, pel que veig? Sí, sí. Sí. I la Berta? Amb català, plàstica, música... I el Marc? Gimnàstica i coneixement del medi. Ah, molt bé. De quin medi? Del natural. Ah, del natural. Home, si la majoria us agrada català, jo sempre dic el mateix, que no sé si esteu d'acord amb mi, però les assignatures sempre depèn del profe, que tens. El tenim bo, El tenim bo. Sí. El tenim bo. Ui, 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 ui. Acabes de pujar nota directament. Ja, ja. Que us veuran els profes? Sí. Suposo. Sí. Us heu de fer propaganda. No li hem dit a bueno, avui ens ho han preguntat. Ah, sí? Nosaltres no, no, jo ja li hem explicat. I li heu explicat, i què us ha dit? Ah, molt bé. I ja està. Sí, bueno. I que ja ens veurà. I que ja us veurà. I després opinarà. Sí. Oh, llavors li dieu, segons el que digui, li dieu, ah, vés-hi tu a veure quin paper fas. I que si no ho fem bé, doncs que ens fa... Ens fa pim-pim. Ai, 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 ai. Escolta'm, però això no val, perquè ell no ha vingut mai a un programa de tele. Pim-pim. I com ho sap ell? Que... Convida. I m'agradarà veure el paper que farà. Vosaltres, feu-me cas, Senyor professor de català, hem dit, no? Sí, bueno, és de tot. De tot, el tutor. Sí. Senyor tutor d'aquests nois i noies, aquí no val criticar, perquè no el proper dia portarem el profe aquí. Ah, clar, és que tothom diu, oh, mira, et poses a la tele i comences a enraonar. Però una mica nerviosos,
estàveu abans de venir. Sí. Sí. Heu dormit aquesta nit passada o no? Sí. El Marc diu que no, no estava nerviós. No, bueno, ell ja està acostumat. Ah, sí? Sí, perquè el Marc vol ser actor. I fas teatre. I on fas teatre? Al Cursal. Al Cursal. Els dijous, sí, a les 6, me'n vaig allà i fem teatre, que és molt guai. Mm. Fem activitats i ens ho passem molt bé. Uh-huh. I després ho feu a l'escenari? Sí, després actuem al Cursal. Al Cursal mateix? A la sala gran? Sí. Ah, sí? I què heu fet? Jo porto 2 anys fent-ho. Sí. I el primer any vam fer un que es deia El retaule del flautista. Ah, és molt maca, ja la conec. I després... Xula. I tu de què feies en El retaule? Jo feia de... Era el que estava indignat contra els alcaldes i era el que portava tota la tropa de gent que... El sabater? Sí. Ah, però al final resulta que el sabater es canvia de jaqueta, eh? Que jo també l'he vista i també... És que jo també vinc del món del teatre i també l'he fet, El retaule del flautista, ja la conec. I cantaves i tot? Sí, vaig fer un solo, sí, d'una cançó. Un solo? Ui, molt bé, molt bé. I aquest any? Això m'has dit? No, això era el primer any. El primer any. El segon, que va ser l'any passat, vam fer una que era el Rei Lleó, que vaig fer de Simba. Ah. Però com que eren... Però quin Simba, el petit o el gran? No, el petit. El petit. Només n'hi ha un, no? Uh-huh. Només n'hi ha un, no? Sí, però en el musical, el Simba canviant. Primer surt de petit, i després ja és gran, el Simba. Ah, saps? Tu ets el petit. Clar. Uh-huh. Però com que hi havia tanta gent, doncs van fer escenes, petites escenes, bueno, escenes, uh-huh. I a mi em va tocar una escena que em va agradar. Sí. Quina feies, la Kuna Matata? No. Sí. Ah, mira com t'ho encerto. I això que no t'he vist actuar, però ja veus que de teatre, més o menys, estoy puesta. Però bé, estàvem en l'escola, en el que la signatura que ens agradava i tot això. Sou molta colla, classe, Berta? Sí, 26. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Copieu els exàmens? No. El Marc no contesta. No. Ens fan separar les taules. Sí. O ficar-les. Bueno, no, perquè hi ha gent que aprofita, també. Clar, i porta xuletes, no? Tires el llapis i sí, d'aquí, et fiques el llibre al calaix, tires el llapis. Sí. Ah, sabeu que una vegada a Manresa es va fer una exposició de xuletes? Com? Sí. Una exposició molt xula, que era de bueno, les millors xuletes de la història que havia fet la gent per copiar. I n'hi havia de molt originals, eh? De superpiques, d'aquelles... vosaltres gasteu bolis d'aquells Vic que pots enrotllar una cosa per dintre, un paper? Sí. I aquí dóna males idees. Ja veieu. El que es bufa. Exacte. Pues, allà dintre hi havia gent que hi posava les xuletes. Bueno, i moltes d'altres, eh? Una exposició molt, molt divertida. Havien de fer un llibre. De xuletes? Sí. És que ja la gent se les ha inventat totes, ja, eh? Bueno, vosaltres no és el cas, eh? No. Tot i que el Marc sabia perfectament com es fa, tires el boli, t'acutes... A mi m'han explicat, eh? Ah, t'ho han explicat. Sí, a mi també. Tires el boli i fes... N'hem parlat avui a la tarda, Martina. Ja. Però es passa molt malament, eh? Quan vas a un examen i no et saps les respostes. Perquè sempre fan la clàssica pregunta, no sé si us passa a vosaltres, que tu no t'has estudiat. No ho he estudiat, tu. Però no us passa això? Clar, a vegades, sí. Que hi ha una pregunta que dius, ai, i per què m'ha tocat aquesta? Per què m'ha tocat aquest problema de mates? Si jo el que em sabia fer més bé era l'altre, no? Per això tu has d'estudiar tot i així ja estàs segur. Caram, Ignasi. Sí. Tens tota la raó. Però vaja, que a vegades sempre queda alguna cosa. Sí. Sobretot, història no en feu aquest any. No. M'agradaria a mi. Sí? No n'heu fet cap any d'història? Sí. Bueno, sí, vam fer la prehistòria, l'edat mitjana. Sí. Ah, però aquest any ho tornarem a fer. Sí, però, ah, xulo, no? Però més l'edat moderna farem. I doncs sé poc, perquè ja falta poc i... Però vosaltres sou tots de Manresa. Sí. Per tant... No, bueno, jo no. No. Jo sóc de Sant Salvador de Guardiola, d'aquí al costat. Aquí al costat. Jo tampoc sóc de Manresa. D'on ets tu? Jo sóc d'un poble molt petit. Sí. Que es diu Palà de Torroella. Sí, ja el conec perfectament. Sí, sí. Escolteu una cosa, però la història de la llum sí que us l'han vingut a explicar al col·le, no? Sí. No? Bueno, no te l'han vingut a explicar, però... Ja la sabem. Però ja la sabem. I l'hem fet. Ah. Fem treballs. Feu treballs, no? Per sobre... el dia de la llum. Sí, vam fer un concurs que es diu La Llum, que... Sí, hi ha preguntes. Que són preguntes de la història de la llum i es guanya un premi. I llavors, si les fas correctes, fan un sorteig, aviam si et toca un premi. Cada any ho fem. L'any passat et va tocar. Sí, em va tocar. Va tocar a tu? Li va tocar a la meva. És que hi ha 12 premis diferents. Sí, a veure que ens explica l'Ignasi com va això. A veure, 12 premis diferents. Sí, i així potser tens més possibilitats que et toqui algun. Sí. Uh-huh. I, bueno,
N'hi ha que són vals per anar a comprar botigues, o una tablet. Què li va tocar a la Berta? Què et va tocar? Un val per anar a comprar. I què et vas comprar? Bueno, és que és per, era per anar a comprar el Garoina. Ah. I vas comprar alguna? Sí, clar. I vas anar a comprar peix? Sí. Molt bé, vas triar tu per això? Sí. Ah! Escolteu una cosa, ara aquí molt fardada de la llum, però quin dia va ser la llum, a veure? Ostres! El 21. No fa gaire, eh? No, sí, no, a la Fira de l'Aixada. 21 de... Febrer. De quin any? 2017. Del 1000... Quin any va venir la llum a Manresa? Mil i pico, però és que el pico pot ser bo, 1900... No, abans, abans, abans. No! 1200! Que no. 1200. És amunt. 600! No. 500! 700! 900! No. 400! No hi ha que més avall del 400! 400! Mira, és molt fàcil, us en recordareu sempre. És 1345. 1, 3, 4, 5. Ah. Ressalteu el 2. Ah. 1, 3, 4, 5. Ah, que és fàcil. Sí. Sí. Ara, demà arribeu a col·le i en el profe li dieu quin dia va ser la llum de Manresa? A veure, any, però any, re de dia. No, any! Any volem saber aquí. Molt bé, així a l'escola anem bé. Sí. Us fa cosa ara canviar de... això de canviar de primària, sentir-vos ja grans? No. Bueno, han canviat els horaris, però... Ah, sí? Ah, que ara aneu matí i tarda? Però comencem a les 8 i... L'any que ve? L'any que ve arribarem a un quart de 9. Ara quin horari feu, vosaltres? De 9 a 5 i quart. De 9 a 1 i després de un quart de 4 a un quart de 6. Molt bé. Viviu bé, eh? Sí. Sí. Ah, diu, sí. L'any que ve, què? El curs que ve. Comencem a un quart de 9. Quart de 9 i pleguem a les 3. Sí, 3 i dos quart, dies a la tarda no hi anem. A la els altres dies sí, però el a la tarda... El dimecres i el divendres. Sí. I ja us hi sabreu acostumar, això, de fer aquest horari? Al principi costarà una mica, crec. Que sí? Sí. Us heu de llevar molt d'hora. Sí. Però vosaltres feu cara de ser bons nens, que la nit aneu a dormir d'hora. Sí. Quan? A les 10. 10 i mitja. 10 i mitja. No, dos quarts d'11. Jo quan fan alguna sèrie me'n vaig dormir una mica més. 3 quarts de 10. Ja, jo també. No em diràs, Marc, que has vist la sèrie Merlí? Sí. Ah, sí? I el crac. Una mica crac. No, no sé. No? Jo no. Merlí tampoc no l'heu vist? No. Així que veieu a la tele? Jo què sé. Què us agrada veure? És que juguem a l'iPad o estem a l'habitació fent coses. O a la Play. I us agrada la tele? Sí. Bé. Lo Happy Day. Ah, sí. Lo Happy Day. Jo també el miro, aquest, és molt xulo. L'any passat va guanyar el Quartet Mel, però aquest any... Sí, i van quedar segons els de Porreig, el Cor Jovineto. Ah, sí? Sí, sí, sí. Ho sí. Feien molt bé d'aquí, del Berguedà. Així la tele, poca tele, veig. Bueno, que poca, sí, jo poca. Bueno, és que... No. Normal. Jo més normal. Que res jugo a la Play. Sí, jo a l'iPod. Al FIFA? No, al 2K. I el FIFA una mica. De bàsquet, de bàsquet. És de bàsquet, jo també el tinc. També és de bàsquet. Però és molt xulo, el FIFA de futbol. Està molt ben fet. És quasi real. És impressionant. No et veuen que jugues amb el mando i es pensen que és un partit de veritat. Eh que sí? Sí. Tu mires darrere el sofà. I de NBA 2K16 també semblen de veritat. És fet per al mateix. De fet, les persones que fan el doblatge, o sigui, els que fan les retransmissions de futbol, són gent que jo conec, que estaven abans a la Cadena Ser, estan a la COPE, i clar, els hi van fer gravar moltes coses seguides, i aleshores ho tenen tot gravat, i llavors és que sembla màgic gairebé, no? Perquè van seguint la conversa, per tant els hi han fet gravar moltes coses abans a tota aquesta gent. Tornem a la tele. Què passa, doncs, que veiem poca tele? Bueno, sí. Diuen que està bé veure poca tele. Bueno, a mi m'agrada. Jo la tele... T'agrada? Jo prefereixo jugar a la tablet. Jo també. A l'iPad. Però em dèieu vosaltres que veieu TV3, no veieu cap més canal? Sí, Super 3, sí. A vegades el Discovery Max. Sí. Bueno, abans el Discovery Max veia en un programa que es diu Wild Frank. Sí, però sí, l'Ariana el que hauria de veure són els informatius, eh? Si vols dedicar al periodisme... Sí, cada vespre al TV3. Eh? Ah, això és l'informatiu. Totes dues? Des de les 9. No, bueno, i vosaltres també? Sí, no. Les notícies sempre jo, les veiem. Jo miro més Neox, FDF i algun programa d'aquests, de Discovery Max també, sí. El Sálvame no? No, el suporto. No, per què? Tens crits i... No. No, no et va, no et va aquest tipus de programes. I deies que tu a l'iPod. Sí. Sí.
I les notícies al matí, mentre esmorzo i tot. Sí. O sigui que arribes preparada quan arribes a col·le. Si algú et fa alguna pregunta, saps de què va. Molt bé, doncs l'any que ve tindreu més temps per fer coses, perquè clar, si us lleveu més d'hora, allò que deia el Guardiola, que si et lleves molt d'hora, molt d'hora, molt d'hora, tens més temps per fer coses, no? Sí. Entre que et vesteixes, esmorzo i tot això. Jo hauré de baixar amb bus l'any que ve. Tu sol? Per què? Sí, perquè com que la meva germana, tinc una germana més petita, i ella hi continuarà anant a les 9, i per tant el meu pare es quedarà a casa i baixarà a la meva germana, perquè la meva mare treballa de dematí. I llavors jo allà mateix davant de casa meva passa un bus. Sí. Sí, i ja l'agafaria cada dia, com fa ara la meva germana gran, que ja fa primer de batxillerat. Ah, si baixareu junts amb la teva germana. No, perquè ella va amb un bus que ja és de l'institut, que passa per tots els instituts de Manresa. I jo aniré amb el normal de línia. Ah, molt bé, molt bé. I el Marc, amb cotxe, sí, des de Palau? Bé, no és que entre setmana ens quedem a dormir aquí a Manresa. Però el cap de setmana i alguns dilluns anem allà a Palau, que també ens ho passem molt bé. Molt bé. Escolteu una cosa, ara ha introduït a l'Ignasi un tema molt interessant, que és el dels germans. I pel que veig, l'Ignasi està al mig. Sí. D'un de gran i un de petit. Sí. I el Marc? Jo sóc el petit. Ets el petit. Sí, de quants germans? De dos. De dos, o sigui, tens un germà gran. Una germana. Una germana gran. I la Berta? Tinc un germà més petit. Un germà més petit. I la Martina i l'Ariadna? Jo tinc a ella, que és un minut més gran. I la és un minut més gran. Sí. Just, eh? Bueno, no sé si és just. I la Valentina, que té mesos. Té mesos. 11. Sí. I com es porta això de ser al mig d'un germà gran i un de petit? Bueno, normal, perquè així no fas ni el que fa el gran ni el petit. Tu tens allà, no sé... La teva vida? Sí. I tu, això de ser el petit? A mi m'agrada ser el petit. Ah, el petit és sempre el més mimat. Jo us ho dic perquè jo soc germana gran. I les germanes grans, doncs, sempre et passa el mateix. Home, tu has de donar exemple. Ja, ho veureu vosaltres, ja, perquè encara ara és molt peque i ara no toca encara això. Però després, no, has de donar exemple i has de quedar bé. Sí, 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 va per aquí, eh? I la Berta? Sóc la germana gran i... Has de donar exemple? O no et diuen a casa això? Sí. Ah, veus? Però com que som un nen i una nena, doncs... Ah, ja canvia. Ja canvia una mica. Però jo em pensava que a la vostra edat, els nens i les nenes, ja seríeu tots iguals, no? Abans sí que era així. O encara hi ha diferències de sexes? No. No. Tant és un nen com una nena. La Berta diu que sí, que hi ha diferència, no? Sí. Per què? Depèn d'amb qui parlis. Com vols dir? Perquè hi ha un nen de la nostra classe... Ai. Doncs que es creu molt que els nens són els millors. I si ho està mirant, qui? El nen? No, ho està mirant. No ho està mirant. Ah, i no diguis noms per si de baix. Molt bé, molt bé, molt bé. Això no, perquè després no sabem què ens podem trobar. Es diu el pecat, però no el pecador. Molt bé. I què passa, que diu això? Que els nens són diferents de les nenes? Diu que són millors. Sí. Clar, que tot ho han fet els homes i que per això... Sí. I tan petit i és tan masclista? Sí. I què li dieu vosaltres? I també una mica xulo d'ell mateix. També? Sí. Cregut? Sí. I no li dieu res, vosaltres? Sí, jo, però no em fa cas. No et fa cas? Ell va a la seva bola. Però que treu molt bones notes. No. Normal. Normal. És que no vaig a la seva classe. Home, però això és molt fort, eh? Potser estem parlant de persones diferents, eh? Ah, també pot passar, perquè a vegades hi ha diversos exemples. Tu et penses que estàs parlant d'un... No, no digueu el nom, no es pot dir, no es pot dir. No, imagineu-vos. Conté vocals i consonants. Ah, mira. No, home, no, perquè imagineu-vos que llavors ens posa una denúncia perquè parla malament d'ell. No diré. Oh, clar, és que el món del periodisme no és tan fàcil com sembla, eh? S'ha d'anar molt en compte amb el que es diu i el que no es diu. Però llavors no es poden renyar. No hem dit res, eh? Ara, si algú us diu, estaves parlant de mi, dius, no eres tu. Ja està. I així sabrem l'expedient, eh? I si et diu qui és? Eh? I si ens diu qui és? No li diem. La Pilar Gonyi ens ha prohibit dir-ho. Vale. No es pot dir. Aquí no s'expliquen aquestes coses, eh? Ja està. Em doneu la culpa a mi, que com que a mi no em vindrà a veure, no hi ha cap problema. Ja està. Molt bé. Escola, activitats extraescolars, perquè em dóna la sensació que us fan fer moltes coses, no? Sí. Sí. Les feu voluntàriament? Sí, alguna.
Alguna. A mi me les deixen triar. Anglès. Sí, anglès? A veure, anglès. Home, anglès. Anglès és obligat, no, eh? No, però Fanox School, que és... A part. És a part. Però que extra, sí, que sí. Però és que ho trobo molt bé, perquè penseu que d'aquí 4 dies potser voldreu anar a fer un Erasmus, com no sabeu anglès. Ja, però no ho triem nosaltres, fer anglès. El què? Fer anglès. No, però és que això ho fan a casa vostra perquè és necessari l'anglès, eh? De debò. Mireu, jo fa uns mesos vaig estar de viatge... que vaig acompanyar treballant, de periodista, amb un conseller i la presidenta de la Diputació, i vam anar a Ecuador. Ecuador és un país de Sud-amèrica que es parla castellà, però allà totes les conferències, absolutament totes, feien anglès. I el conferenciant que no sabia anglès feia un ridícul impressionant, eh? Però allò de llegir, ai, like, i no sabia continuar, horrorós, eh? I s'ha de fer ben fet, l'anglès és necessari. Què més? Què més fem? Ah. Diu l'Ignasi, diu, a mi m'ho deixen triar. Sí, jo els dimarts al migdia faig escacs. Escacs? Sí, perquè m'agrada, és tranquil i va bé pel cap, també. I tant que sí, és veritat. És veritat. I els dijous faig mecanografia, perquè jo això de l'ordinador no ho porto molt bé d'escriure ràpid. No, jo també em faig. Bueno, sí. Llavors, yeah. 3 dies a la setmana, a la tarda, faig bàsquet. Déu-n'hi-do. Crec que aquí tots fem bàsquet. No, tu no. No, jo no. Tots feu bàsquet? No, sí, menys el Marc. Menys el Marc. Ara, doncs el Marc, després continuem amb vosaltres. Mecanografia va molt bé també, jo, és molt interessant. Jo també. És que és bàsic, sí. I si vols ser periodista has de saber escriure tots els dits i una velocitat... pasmosa, a vegades. Doncs, Ariadna, pensa que a vegades vaig més ràpida jo que l'ordinador gairebé, eh? Sí, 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 t'hi acostumes i vas a una velocitat impressionant. Sabem que el Marc fa teatre, per tant, tots els dijous va a teatre, mecanografia també. Els dijous també. Els dijous també. Dijous el tens al complet. Mecanografia ho faig al migdia. Sí. I què més fas? Faig natació el divendres, a la tarda, i al migdia d'avui... Avui he fet badminton. Caram, déu-n'hi-do. La dimecres. Badminton, t'agrada? Bueno, sí, està bé. Està bé, està bé. La Berta. Jo faig bàsquet i l'any passat feia mecanografia i aquest any no em volia fer, però és que em van dir que no ho necessitava perquè ja escrivia bé. Ja vas a velocitat, ja està. I vosaltres dues hem quedat que fèiem anglès, bueno, que fèieu anglès, sí. Bàsquet. Bàsquet, mecanografia. Sí. I un extraescolar el dimarts al migdia, que es diu Juga amb el so i la imatge, que és amb càmeres, i depèn del dia, t'has d'inventar una història i gravar-ho, i ho has de gravar, i els grups et toquen amb qui et toca. Jo també ho faig. Uf, això és horrible, no? Costa molt. Sí, però saps què? Sabeu per què va bé? Perquè quan estigueu al món real, perquè ara no esteu en un món real... No, perquè et pot tocar treballar amb una persona que et cau fatal i t'has d'aguantar, i la tens al costat, i t'has d'aguantar i dius, bueno, no em cau bé aquest, però què hi he de fer, no? Bé m'he d'aguantar i aguantar-lo i aguantar-nos mútuament. Per tant, això també és bo, fer les coses d'aquesta manera. Què passa? Que, clar, bueno, també passa en el món real, a vegades et toca amb algú que és molt manta i que no vol treballar, toca tu fer tota la feina. Sí, o manta no, o que fa el burro i tot el rato està pendent dels altres. Sí. Parlant amb els altres. I aleshores passa molt malament, perquè tu vols treure bona nota i l'altre no, i... Ui, estem parlant d'algú altre, que no comentarem qui és, però aquí està sortint una quantitat de gent que ja m'agradaria conèixer-los, eh? O quan estem assentats i la parella al teu costat, que s'ha de fer en parelles... És mandrós. Sí, jo diria que són mantes totals. I et va mirant així i llavors ho escriu. Ah, et escopia. Llavors es queixen que no els hi deixes fer res. Si ni s'ofereixen i van jugant, doncs mal va. I després, quan ja està tot fet, llavors ja, aviam, que tens... I encara es queixen. I el masclista t'ha tocat alguna vegada? Sí. T'ha tocat? I què deia? Que ell ho feia molt bé i tu no en sabies? Bueno. Oh, Berta, això no pot ser. Heu de fer una manifestació. T'has de revelar. Clar, molt bé, Marc, molt bé, sí senyor, t'has de revelar. Déu-n'hi-do de la quantitat d'activitats que feu. A més que teniu en competició? Sí. Feu partits. I què? Com porteu la temporada? Perquè suposo aneu amb grups diferents. Vosaltres tres jugueu juntes? Sí, anem segones. Nosaltres també. També aneu segons? Sí. Molt bé. Esteu amb un bon nivell. Jo jugo amb el Manresa i elles amb la Joviat. Molt bé. I anar segons està bé, no? Sí. Qui va en primers, de moment? De la nostra lliga, el Cornellà.
al Cornellà. I la nostra al Camparellada. Al Camparellada. Sí. Aquelles hi ha diferència de nens i nenes, suposo, no? Sí. Que són molt bones aquestes de Camparellada. Vam perdre de 41. Penso que ens la tenim segona, primera, més o menys. Vam perdre 41. Què? De 41. De 41 punts? Sí. De diferència? Sí. Però el següent dia vam guanyar de 30, no? Amb elles? No, també. No, amb unes altres. Ah, ara, i no us revenjareu d'aquestes? És que hi hem jugat dos partits i els hem perdut els dos. Igual que nosaltres contra el Cornellà, però nosaltres... També de 40 punts? No, 41, nosaltres no. El primer de 19 i el segon de 16. Nosaltres el primer també de poc, eh? Sí. No, de poc, no, que vam perdre de 20. Bueno, 20 a 40. I ja no anem bueno, per cap més a vosaltres. Ah, molt bé, doncs ja és diferent. Però abans, ara aquest equip que estem és bastant bo i ara està més igualat en la nostra lliga. Ah. Ui, que està constipada la Martina, se'ls ha constipat. No sé, avui no. A la classe m'ha ofegat dos sí, cops. Sí. Ha hagut d'anar al lavabo, ha dit, Neus, m'estic ofegant. M'estic ofegant. Molt bé. Si consideres que després has d'agafar una pastilla o alguna cosa, te la fem entrar, eh? No. Marc, no em toquis el micròfon, que es va sentint el sorollet. Ara no, eh? Perquè ara no estàs tocant. Vinga, continuem. Ens deia el Marc que ell vol ser actor, quan sigui gran. Però tipus què? Tipus Joan? O tipus Julio Manrique? Quin t'agrada més dels dos? M'ho dius per al cranc, no? Clar. O tipus Merlí? M'agrada més el Joel Joan. T'agrada més el Joel Joan? Sí, és més divertit. Ah, tu t'agrada fer personatges divertits, si pots. Amb el Simba, bueno, sí que és divertit, és divertidot. Sí, si vas fer el Simba del Rei León, que va fer... El Sabater, no, que eres el sèrio, eh? Sí. El Sabater és un home sèrio i reivindicatiu. Bé, sabem que l'Arianda vol ser periodista, però clar, hi ha molts tipus de periodistes. De quin tipus vols ser tu? De telenotícies. Ah, de telenotícies. Però avui en dia fer un telenotícies de presentador no és difícil, eh? Ja t'ho dic, ja tenen allà el teleprompter i van llegint. El difícil és escriure les notícies. A l'escola en vam fer un, a castellà vam fer telenotícies. Teníem aquí el paperet i... Jo anava amb ella i ens vam haver de disfressar de xines per una altra parella. De cada grup, doncs, era un canal de tele i havíem de buscar notícies, dos notícies diferents i després explicar-los. I quines vau fer de notis, bueno, Ignasi? Jo en vaig fer una d'esport i l'altra del temps. Vam explicar el temps. Com si fóssiu el Molina, el Tomàs Molina. Ah, perquè no m'ho heu dit, però segur que tots veieu Polònia. O no? Sí. Ah, sí, o Cracòvia. Sí. Ah, jo Cracòvia no. Cracòvia? Cracòvia no. Polònia sí. Polònia. Jo gairebé mai, però. No? No. A mi m'agrada molt, trobo molt divertit. I la Berta, què vol ser? Ja tens clar, també? Bueno... El món. Sí, però vull fer de gran coses que estiguin relacionades amb la justícia de la gent. Ah, doncs pots triar un ampli camp. Després parlarem dels polítics. Pots ser política, pots estar en una ONG... No vull ser política. Advocada... No. Però jutge, abans volia... Jutge, fiscal... No. Notària? Tot està relacionat amb la justícia, eh? Ja. Policia. Però, o sigui, d'ajudar la gent. Ah, també podries agafar la branca sanitària, no? Que ajudar la gent, els metges i infermeres i infermers, també ajuden a la gent, no? Ella abans volia ser presidenta dels Estats Units. Veus com no anava desencaminada que volia ser política? No, no ho he dit malament, eh? Però és que política tothom... Els hi cau malament els polítics. Et critiquen. Ja. Comencen a dir... Ara acabarem d'acabar-ho d'explicar. Periodista, em falta la Martina. Ara em direu què penseu dels polítics. Jo... Sí. Vull ser cuinera. Vols ser cuinera? Què? I ja t'has plantejat en el Masterchef infantil? No és el Masterchef infantil, sí. Però no. No estic a l'altura. No? Però cuines coses o què? Què fas? Bueno... Alguna truita o foarrat. Home, així que alta gama de cuina no és, eh? Alguna cosa així. Tampoc no, no. I per què vols ser cuinera? Perquè m'agrada. Sí, t'agrada veure els programes de cuina. Bé, això també. Ah! És un dels meus programes preferits. Sí, ja m'ho penso. Però quin, el de grans o el de petits? El de petits. El de petits. Però en saben molt, eh?
per això fan unes coses complicadíssimes, jo no sabria pas fer el que fan aquells nois i noies. A més, saben les receptes de memòria. I a l'última edició del Masterchef infantil hi havia un nen que fins i tot se sabia les receptes en anglès. Sabia més que el seu avi, no? Veure el dia del... El Jefferson. Era molt fort el que sabia aquell nen. S'ho sabia tot. Sí. Pensava, però com pots pensar... Ja havia de traduir a l'avi. Sí, però sabia totes les receptes. I els deien, ara heu de fer no sé quin plat. I, ui, sabia on fer això i allò. I ara talla això. I des de dalt els altres deien, no, que l'has cortat mal, que esto es juliana. I no sé què pensava, però què diuen aquestes criatures? Es deuen passar el dia cuinant. Bueno, però és que estan setmanes, o sigui, es queden a dormir com allà. Durant tota la setmana estan fent classes, sí, només graven una hora. Bueno, sí, bueno, però tu et veus en cor després d'una setmana de classe saber que ha fet tots els plats? No. Jo tampoc, eh? S'ha de practicar molt a casa. Ah, aquests nens i nenes és que deuen practicar moltíssim. I a més, alguns, com el de l'avi, a l'avi no sabia cuinar gens. L'avi? Com que no? A l'avi del Jefferson. Ah, bueno. En sabia? Si balles perquè sí, no? No, si balles, és si balles perquè el visita Martina. Perquè l'han convidat. L'han convidat i llavors ja han anat allà i llavors decideixen el que cuinen. I això són els nens els que saben fer les receptes. I els avis segueixen el que diuen. Té una miqueta d'aigua, que t'anirà bé. Dèiem, els polítics. Que ella volia ser presidenta dels Estats Units. Series la primera presidenta dona, perquè tots han sigut homes. Aquell nen diu que no puc ser. Et diu que no pot ser presidenta dels Estats Units. Ara ja està, el nen veurà que si t'ho ha dit a tu i ja està. Home, potser li ha dit més d'un, no ho sabem. No, és l'únic. Però, a veure, la Hillary Clinton va estar a punt de ser presidenta dels Estats Units. Sí, ja, però no, ella la superarà. La superarà i serà presidenta dels Estats Units. Avui ens estàvem queixant d'aquest nen quan tornem de la classe i diu... I li vam dir què va fer la Hillary Clinton i diu... Ja, però no ho va arribar a ser, llavors no heu sigut res, les dones, encara. Però li has de parlar de la Condoleezza Rice, que va ser secretària de Govern dels Estats Units, li has de parlar de la primera ministra anglesa Margaret Thatcher, o la que hi ha actualment, de la reina d'Anglaterra... De l'Angela Merkel, molt bé. A ell li importa la gent que crea el YouTuber i el Google. I està molt al món d'internet. Però hi ha moltes dones al món d'internet, eh? Ja, però ell segueix els homes. Ell amb els homes i... Jo no puc creure que a l'edat que estem encara hi hagi tan masclista suelto per aquests mons de Déu. Però, en fi, si ho dieu, jo m'ho crec. Així que dèiem que la Berta volia ser presidenta dels Estats Units. Per tant, volia ser política. Sí, sí. Per tant, a tu cauen bé els polítics. No. Depèn de quin. A veure, depèn de quin. Molt bé. Ara sí que podem dir noms, eh? Aquí no hi ha cap problema en dir noms. El Donald Trump no. El Donald Trump no cau. El Mariano Rajoy. Tampoc. I per què? Doncs perquè és un egoista. I un masclista, també. Qui? El Rajoy o el Trump? El Trump. I un homòfob. També. I què més? I el Rajoy quan va... No sap parlar anglès. Ja, li van fer una pregunta. Com heu d'estudiar anglès? Ha de tenir un traductor, un nom traductor. Doncs imagineu-vos que vosaltres, quan sou grans, us han de posar un traductor. No passaríeu molta vergonya? Bastanta. Ara enteneu per què heu d'anar anglès. Veus? Tot té una raó de ser. Bueno, no et mous de casa i ja està. Això no ho podeu pas fer. Martina, i si fan una sèrie a la televisió en anglès? O t'emportes una estaleta d'aquestes? Aquest nen... El masclista... Estàs obsessionada amb això. Aquí tenim un problema. Diu que vol ser o youtuber... A veure si estaràs enamorada d'aquest jugador de final. No, és que... Té un canal de YouTube. Ja. Ah, sí que sabeu de qui parlo, vale. Jo el segueixo. Doncs aquest o vol ser youtuber o vol... Porter de futbol. Un... No. És bo. Diu que hi ha una feina a un hotel d'escalfar els matalassos. Quines coses més rares. Sí, que... Diu que t'estires al llit, t'adorms i llavors a l'hora que vingui la gent per dormir, surts, te'n vas a l'habitació... Però això no és una feina. Exacte. Això pot fer qualsevol. Exacte, unes coses més rares. No t'has de pagar per dormir, tampoc. I tant. Per tant, tornem enrere amb el tema dels polítics. Deia que no li cau bé a l'Ignasi Mariano Rajoy. Ni el Trump. No, el Trump ja li hem dit de tots els qualificats. Segons hi per haver. I el Rajoy, què diem d'ell, doncs? Mal educat. Perquè no es cau bé. Sí, mal educat. És cagat. I no sap anglès. I és què? És cagat. Per què? Perquè sí, perquè es nota. Sempre la pífia.
Sí. Ja, sempre em diu alguna de grossa. Sempre fa aquesta careta que es pensa que és innocent i no. I no ho és. No, i el seu partit és corrupte. Ah? Ah, sí? Home, l'alcaldessa de València... Per exemple? Hi ha molts imputants del seu partit. Sí. I els altres no, els altres estan tots bé. No, no dic això. Saps? Bueno, jo ara no, si fos gran no sé qui votaria. Clar, tindries un problema, no?, per anar a votar. Dius, i qui voto jo ara? Sí. Ai, Martina, que et veig, vota en malament, blanc, eh? Sí. Una miqueta d'aigua. Votes en blanc. I hi ha gent que diuen, jo no puc votar a ningú perquè ningú em representa. I per això voten en blanc? És el que li passa a la meva família. Però directament no vas a votar. Que és que els veus per... No, això no val. És obligatori. Això no ho podeu fer. No, és el mateix. Deixar votar en blanc i no. Bueno, però tu vas a votar i ja fas... No, perquè penseu que els vostres... Que es presenten... Penseu que els vostres besavis van lluitar molt perquè hi hagués democràcia en aquest país i perquè tots poguéssim anar a votar. I si ara no aneu a votar quan pugueu anar a votar, doncs en realitat el que esteu fent és decebre els vostres familiars, home, això no es pot fer. Si aniré a votar, eh? Clar, encara que sigui en blanc, és igual. En blanc es comptabilitza i diuen, doncs tanta gent han votat en blanc, que vol dir doncs que no estan d'acord amb ningú dels que es presenten. I si guanyen els blancs? No, res, una tonteria. No, és cap tonteria, jo m'ho he plantejat moltes vegades. Què passaria si guanyen els blancs? Igualment guanyo... Després el segon que en tingui sí, més. Exacte. La força política més. Però tens tota la raó, eh? Què passaria si haguessin més vots en blanc que de la resta de partits? Es restarien els vots en blanc i llavors els que jo crec que s'haurien de buscar més gent. Més què? I, en política? Sí. Jo crec que anirien a algun lloc a demanar que qui votaran... Aquí votarien i els ficarien. I que no us agrada el Pablo Iglesias, el de Podemos? No. Només perquè vol el referèndum. Ah? Ah, si vosaltres sou partidaris de la independència de Catalunya. Sí. Tots. Sí. I per què? Perquè volem Catalunya. Perquè roben molts diners a Catalunya. Ens roben diners a Catalunya. Sí. S'aprofiten molt de nosaltres. Oh. Sí? Però... Tenim mar i muntanya a prop. I som els únics que paguem autopistes. Ja. Amb els valencians també, eh? Bueno, ja està. Però i els del País Basc també, eh? És Països Catalans, són Països Catalans. I això de votar els 18, bueno, a mi... No t'està bé? No, tindrien que... Bueno, el teu amic deu pensar que les dones no poden votar. Segurament. O no? Clar, aquest pas. I si anem augmentant el masclisme d'aquest noi, doncs cada vegada ho posem pitjor. Bueno, ho veuran els seus pares, oi? Sí. És que aquest noi ja n'hi va votar perquè diu, jo no vull que Catalunya sigui independent i li he demanat... Li he demanat que almenys anés a votar i qui votaria? I diu, no, és que jo no vaig a votar. En blanc. Diu, jo no aniré a votar. Ho faci en blanc, no? Diu, em quedaré tot el dia jugant a la Play. Quan tinguis 30 anys encara jugaràs. Escolta, veig que això dels amics... Hi ha gent que juga, eh? A la Play. I tu, home. Vés a saber si jo hi jugaré. I per què no? Que hi jugaràs. Que és divertit. Vés a saber. És divertit. És divertit. Clar, hi ha coses que et duren tota la vida. O la vaig anar a comprar jo, el d'allà la jugava. Però no pots estar tot el dia perquè també tens que treballar, tens que fer altres coses. Evidentment. Una cosa és jugar i l'altra és estar-hi tot el dia enganxat. Però tu pots treballar d'això. Llavors hi ha sempre... Home, hi ha gent que... Treballar de què? De jugar a la Play? No, hi ha gent que prova els jocs i li paguen per provar els jocs. Ah, sí, i el que veuen allò 3D per veure Trump. Mola aquella feina, perquè tot el dia estàs... Què dius, el Donald Trump? No. Ah, no, havia entès dir què diu del Donald Trump. M'ha quedat clar el tema dels polítics i el que penseu. I els polítics catalans? No n'heu criticat a cap, eh? Els polítics catalans? Són catalans. I hem dit que volem jugar a Catalunya. El Pujol podem, però... Però la majoria aquí... No, sí. Aquí ens cauen bé. Estan bé. Sí? Jo encara no sé per què els han condonat. Bueno, els han inhabilitat. Els han inhabilitat, sí. Però sí, això sí. Ningú fa res. De què? O sigui, ningú polític català ni espanyol ni res fa res. Per qui? Per nosaltres? Sí, estan fent tonteries per la tele. Home, no. És que... Totes les manifestacions que de moment portem fent, de què han servit? De res. Bueno, per anar fent, aviam si al final els podem convèncer. Sí, però aquells no els convèncerem ni de broma. Perquè ens ajudi a Europa, això. Bueno, qui heu anat vosaltres a les manifestacions? Sí. Són xules, no? Sí. Molta gent. Molta més dels que diuen a Madrid. Que a Madrid diu que hi havia quatre gats. I si ets baixet allà, t'ofegues perquè al voltant tots els gats... Home, tu ets alt, no?
Bueno, però els adults allà hi ha... Ja, home, això és veritat, això també és veritat. Molt bé, i a més, la manifestació de l'11 de setembre us cau just abans de començar el curs. Sí. Escolar. 3 dies abans. Sí. Però els polítics ho fan pel bé dels ciutadans. Ui, que bé que t'ha quedat... Això t'ha quedat de política, no t'ha quedat de periodista. Els periodistes no parlem així. Planteja tu, potser és que vols ser política i no periodista, eh? Com la Berta, que volia ser presidenta dels Estats Units. Però llavors has de ser molt anglès, eh? Ja, ja. Oh, però per bueno, però jo faig presidenta de Catalunya, o de la Generalitat. Mira, però també l'has de saber. Però llavors la primera entrevista me l'has de concedir a mi, eh? Si ets presidenta de la Generalitat, home, no me'n faltaria. Escolta, parlem dels amics, perquè la Berti ja la veig molt preocupada amb aquest... No, però això no són amics, perquè els amics que els teniu, de col·le o de fora de col·le? De les dues maneres. Sí? Sí, perquè amb les extraescolars també es coneixen els altres nens. I m'he deixat també una extraescolar abans. Els dilluns a la tarda també vaig a ballar, jo. Ah, fas balls de saló? No, de saló no. Vaig a un lloc que es diu Esbar Manresà. Sí. Allà està molt a prop de la Joviat. Sí. I, bueno, des dels 5 anys que hi vaig, igual que al bàsquet. I, bueno, m'ho passo bé. Què balles, hip-hop? No. Normal. Balla dansa catalana, sí. Oi? O valenciana. No, dansa catalana. La dansa catalana és molt bonica, hi ha danses molt boniques. Alguna bolangera, bueno, Sí, el ball de rentadores segur que el deus haver fet, o no? No. Hi ha un noi en el ball de rentadores, no l'has fet, no. Aquest? No. El ball de gitanes ja l'has fet o no? Encara no. La bolangera sí? Sí. Però la bolangera a la plaça de l'Ajuntament, també. Sí. Ah, sí, ho fan després de gegants o abans. I el ball de Rossinyol. Sí, ara l'estem practicant. Ah, sí? Sí. Molt bé. Doncs és dansa catalana. Malament, som molt catalans però no coneixem la dansa catalana. A veure si balles com l'Ignasi el dia de la... Això es balla el dia de la llum o el dia de la festa major de Manresa. Aquest any no he pogut... Són danses catalanes. Aquest any no he pogut anar a la Fira de l'Aixada per rodar el bàsquet perquè els assajos es queien amb els partits. Sí. I l'any passat ja vaig anar-hi i aquest any he volgut el bàsquet. M'ho vaig tornant amb les actuacions i els partits. Ah, i sorties per l'Aixada, amb un grup? Sí, Quin grup era? Bueno, no vaig sortir aquest any. Amb l'Esbar anem allà i fem uns balls amb uns actors. Sí. El Joan i l'Eli, i fem com una obra de teatre. Fem teatre, també. Molt bé. Ball i teatre. Molt bé. Molt bé. Veus com us he dit que havíeu d'agafar aigua, que teníeu set, eh? Fa venir set, eh? Estem xerrant tant. Doncs dèiem el tema de... Ah, és teva. El tema dels amics que dèiem. Que dèieu que en teniu de l'escola i de fora de l'escola. Sí, els amics també. Tu només de l'escola? No, més aviat. A les estades d'estiu també se'n fan. Sí. Sí. Ah, sí? Ah, mira, parlem de vacances. Quines estades d'estiu feu, vosaltres? Ah, bon, jo me'n vaig a l'Ull del Mas. Que fan... Jo he anat cada any, però aquest any no. Ah, jo no me'n vaig enlloc així. Jo me'n vaig amb la família. No parleu tots de la vegada, que si no ens entendran. A veure, què dèiem? L'Ull del Mas, que vosaltres no hi heu anat aquest any? No, cada any hi anem, però aquest any no hi anirem. No. I vosaltres? I tu, Marc, sí? Jo sí. I què fas allà? Ens quedem a dormir al bosc amb tendes de campanyes. Feu bivac, suposo. No se'n diu bivac, ara? Sí, però ho fan a dormir fora. Ho fan els monitors. Fem piscina, fem esport, tot tipus d'esports, i fem jocs. Golf, pàdel. I com ho patrocina, que diem una mica la Joviat. Bueno, fa 2 anys, crec, perquè els altres anys no. I la Berta? Jo ningú any he anat al lloc, però l'any passat el meu pare se'n va anar per coses de feina i vaig anar al tennis a les colònies de l'Ajuntament de Manresa. Molt bé. Que fan el Parc de l'Agulla i ja està. I l'Ignasi? Jo no he anat cap any en lloc d'aquests, jo marxo amb la família. I on aneu? Si es pot saber. Ara, últimament, quedem amb un grup d'amics, també, i amb les famílies, i vam anar al País Basc, i allà ja tenim amics, uns amics d'un hotel, que, mira, perquè el primer any que hi vam anar, amb aquest grup, era per al bàsquet. Tenim un torneig allà al País Basc. Sí. I
bueno, ens va agradar molt i aquest any, l'any passat, hi vam tornar a anar. I aquest any també, i ens hem anat fent amics amb els de l'hotel i ens caiem bé i així. Ah, molt bé. És bonic, el País Basc. Sí. És molt bonic. I Madrid molt bonic. També. A Madrid també, sí, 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 encara que us sembli... No em mireu així, Madrid és una ciutat molt bonica. És molt xula. Per... Yeah. Sí, tu ja has estat també a Madrid. Sí, ara vaig anar a veure el Rei León. Ah, és jo també. Guai. Jo també l'he anat a veure. Jo l'he vist a Madrid i l'he vist a Londres. A mi m'agrada molt el Rei León. Per cert, jo, bueno, els nois no ho sé, però els nois han anat a veure La Bella i la Bèstia. No. Ui, xulíssima, a mi, eh? Jo no, però la els meus pares i la meva germana gran sí. Sí, plores molt tota la sí, pel·lícula. Sí, d'emoció. Ah. Molt emocionant. És molt xula. Sí. Ah, t'ho havies anat a veure, sí. Eh, que és maca? Sí. El que passa que a mi em va passar, que com que jo he vist tots els Harry Potters, clar, la protagonista, la Bella és l'Hermione. Sí. Ah. Sí, clar, i llavors arriba un moment que dius, bueno, qui és l'Hermione? És la Bella? Qui és? Et fas una mica d'embolic. Llegiu molt vosaltres o llegiu poc? Poc. Bueno, normal. Jo a casa... Normal. A casa gairebé mai. A casa jo tampoc. Jo no. No? Però a l'escola sí. A l'escola sí. Hi ha hores ens donen... Biblioteca. Per exemple... Una hora de biblioteca. Sí, i a català, per exemple, abans de català diuen 15 minuts sí. de lectura, llavors llegim. O quan acabem la feina ens diu, bueno, ara els llegiu. Els exàmens, quan els acabem. Sí. Home, el Marc ha d'haver llegit, a veure, si vols fer teatre has de llegir, eh? No, sí, sí, ja... Vaig anar... A mi no m'agrada gens llegir, però... Què dius? Gens. No pot ser un actor, li ha d'agradar molt llegir. Però vaig anar a un concurs de lectura, que tu vas ser un dels escollits, però al final sí. no hi vas anar. I ara estàs escollit. Primer érem dos de la classe, a veure qui ho feia més bé, i després érem dos del curs, que ell va ser un dels dos de la classe. Dos de cada classe. Dos de cada classe, i després vaig sortir jo i una altra nena. I després ens en vam anar aquí a Manresa a veure qui era el millor del Bages. I vaig sortir jo. De totes les escoles del Bages. Del Bages. I ara m'han... Què et van fer llegir, si es pot saber? Un llibre que es diu Zona Zombies, que és la, crec que és l'edit... No sé. A mi no me'n resa, també et vas llegir aquest llibre. No, no, el llibre es diu... Sí, ah, sí, sí. Es diu... Es diu L'hora de la veritat, però és de Zona Zombies. I vaig passar, i el maig me'n vaig a Barcelona a fer la semi. Vas passar el del cursal? Sí. Sí, no era el cursal, era el conservatori. I vas quedar primer. I era molta colla? Eren 11 o 10. Però reconeix que això, l'avantatge és que has fet teatre. A mi em passava també a la classe, com que vinc del món del teatre, doncs també em triaven sempre per llegir aquestes coses, perquè se'm... Bueno, estic acostumada, però heu de llegir, és molt important llegir. Ella, llibres. Ella quart, també va ser una escollida. Sí. També se'n va anar... Però quart? Va anar, quart. Perquè es fa cada dos anys. Es fa quart, sisè, primer i segon d'ESO junts, i després tercer i quart d'ESO junts. I ella, a quart, va ser una de les escollides i... Va anar al conservatori, però no... No vaig seguir abans. No va seguir. Per què no llegeixes? Sí que llegeixo. Ah, sí que llegeixo. Però... Jo la veia que no llegeixes. Què llegeixes? A veure, digue'm un llibre que has llegit fa poc. A veure, ara m'estic llegint un llibre, la fàbrica de xocolata, però m'estic llegint en castellà perquè la professora de castellà, que jo no me'n recordava que era castellà. Bueno, sí, sí, però en aquell moment va dir que estàvem parlant del quadern que sortia no sé què d'això de la fàbrica de xocolata. Llavors... Va dir, bueno, en castellà, eh? Ah, per cert, jo tinc el llibre, si algú el vol, i jo no me'n recordava que el llibre segurament el tindria en castellà, i vaig dir jo, pensant que era en català. Sí. I quan, al cap d'una estona, me'n va portar i vaig veure que era en castellà, però clar, vaig pensar que donar-li... Bueno, no li direm que no. I ara m'ho estic llegint. El Charlie i la fàbrica de xocolata, és bonic. Tot i que he vist 5 cops la pel·lícula. Ja és molt xula la pel·lícula. És molt xula. I no l'he vist... I no creieu que es va menjar xocolata? Sí. Aquella fàbrica... On la veu veure? L'obra de teatre. Bueno, és d'una cosina que fa teatre. Ahà. A Sabadell. Sí? Ahà, molt bé. I la pel·li, que també us agrada. És que pensava que no hi ha una, perquè a Londres l'estan fent el musical de Charlie i la fàbrica de xocolata. I tu què estàs llegint, Ariadna? També per ser periodista s'ha de llegir molt, eh? Els periodistes sabem de tot i no sabem de res, sempre. És habitual, això. Jo... Sí, m'estic... Bueno, l'altre dia m'estava llegint... Un llibre, però... No. No t'agrada? Ah, que llegiu el mateix? No, però és que ens el va triar el Josep, el professor. Sí. Em pensava que no hagués sigut aquell que l'havia triat. Perquè anava fent així.
perquè... se l'anava llegint i anava ficant cares rares. Perquè per nosaltres els llibres que hi ha a la nostra classe no ens agraden. Els seus, sí que ens agraden. Pues sí, i els de l'A també els tenen més xulos. Jo col·le no agafo llibres. Els tenim... ja, jo. Sí, però quin era aquest llibre que no us agradava gens? Era un que parlava de... del rei, d'un rei i dels esclaus que els maltractaven i era horrorós. I pirates. Sí, sí, era horrorós. Ah. I ara aquest any, a més, a cada classe ens han ficat 3 llibres per llegir obligatòriament, bueno, si, podem tota la classe i fer un resum, escrit un resum, i allà a la paret hi han els títols dels 3 llibres i l'enganxes a sota. Jo m'anem a llegir. Jo també. Jo també. Sí. Jo també. Jo però és que i aquests són més divertits. Tu 3 te n'has llegit? Sí, però els agafo curts. Però d'aquells 3? Eh? D'aquells 3? Tres, aquí... jo llegit... Quins són aquests 3? Jo m'he llegit el nen que vaig xatejar amb Jaume Esparro. Ah, jo també m'he llegit aquest. Jo m'he llegit el noi que nedava amb les piranyes. És guai. Ara jo em pensava que deia de llibres normals. D'aquest no m'he llegit. És xulo, eh? Jo, el de Jack Sparrow... Però Harry Potter, us l'heu llegit o no? No. Llibre no, pel·li sí. Jo he començat a llegir-me'n, però no m'ho... Jo res. Gairebé. Jo res de Harry Potter. Jo vaig llibre i el va deixar estar. No, eh, que no. I el primer no l'has acabat? No. No, és que és la tercera. Li vaig regalar jo el tercer, el llibre 3. Sí. I va començar a llegir això el primer dia i ja està. Doncs jo us explicaré que quan van estrenar la primera pel·li de Harry Potter, jo no sabia ni qui era el Harry Potter, i meu nebot em va dir, m'acompanyes a veure el Harry Potter? I dic, anem a veure el Harry Potter, ell era petit. I vaig sortir del cine, em vaig anar a la llibreria i vaig dir, vull tots els volums que hagin sortit del Harry Potter. I n'havien sortit 3, me'ls vaig llegir tots 3. I després tots els llibres del Harry Potter els he comprat, els he llegit i he vist totes les pel·lícules. Nosaltres tenim totes les pel·lícules. Són xules. Quina t'agrada primer... més de pel·li? És que la 1, perquè és la més original. Quina? La primera. Va, però la primera perquè no saps res de què va. Ja, però és la que està més ben feta per mi. Sí? Sí. La música es nota molt. Sí. No sé. Es veu... A mi m'agrada la que fa la competició. Com es diu la de la competició? El càliz. Jo aquesta és l'única que he vist de fuego. La càliz sí. De fuego, a mi és la que m'agrada més. Hi havia un ou que havia d'obrir dins d'una banyera o alguna cosa així. Sí, però fa una mica de por laberint aquell. Sí, sí, bueno, perquè allà hi troba el Dumbledore, ai, el Dumbledore, no, el Voldemort. I les parets se li... Ai. Sí, doncs ara fa poc per la tele van tornar a fer les dues últimes, una darrere l'altra, i les vaig tornar a veure totes dues. Sí, clar, perquè quan les van estrenar les vam veure molt temps de diferència. Va passar un any entre una pel·li i l'altra. O sigui, esclar, a més ho havien de fer. Ja. Molt bé, de què ens hem descuidat de parlar? De què més voleu del parlar? Del mòbil o el Facebook. Del mòbil o el Facebook, molt bé. Mòbil o Facebook? És que Facebook crec que no en tenim. I no. I no feu trampes vosaltres i per tant no en teniu. No. I mòbil només ell. No. Només però, tu. Jo sí. Tampoc tinc mòbil. Jo tampoc. Però us han vingut a fer conferències ja sobre el perill de les xarxes socials i tot això? No, hem llegit coses. Hem llegit coses. Sí, s'ha d'anar molt en compte. Ah, bueno, hi ha unes revistes de la clàssica. El poden agafar i diu alguna cosa, però... I els pares, també. Diu que Wikipedia a vegades menteix. Sí, perquè ho fa la gent normal. Sí, clar. Ho pot fer... La Wikipedia, tant en català com en castellà, fa la gent normal. Ara ho posen al moment, eh? Bueno, Wikipedia, tot això. Diu que és mentida el que diu. Bueno, pot bueno, ser... Bueno, alguna vegada. No, però és veritat que al moment ho posen, eh? Per exemple, els Oscars de Hollywood s'acaben a les 6 de la matinada i al mateix moment que estan donant els Oscars ja els posen, i ja els pengen. Aneu molt al cine o no, vosaltres? Sí, no. Bueno. Tu sí. A mi m'agrada anar al cine. Els grans actors. Què vas a veure al cine? No, però l'última vegada que hi vaig anar va ser a Vera. A veure... Rumia. Et faria la broma que fa la gent gran, però te la faig. A la Gran Muralla. Ui, però aquells... Oh, quina cosa més fastigosa! Era molt divertida. Sí, bueno, però sortien uns monstres molt fastigosos i lletjos, eh? O no? Sí. Ah. Escolteu, ens queda molt poc temps per acabar. Jo us he fet moltes preguntes i m'heu explicat moltes coses. Però ara heu de fer vosaltres de periodistes, que per això estem aquí. Per tant, cada un ha de fer una pregunta a mi. A tu? Sí, clar, que si puc la contestaré, si no la penso contestar. Va, jo primera, va. Va, Martina, pregunta. I tu llegeixes? Jo llegeixo molt, moltíssim, massa. A mi m'agrada molt la novel·la i m'agrada molt la novel·la històrica. Però és la manera d'aprendre moltes coses de la història a través d'un llibre que normalment és xulo i és entretingut. I estic llegint la trilogia del Guardián Invisible, que és una pel·lícula que estan fent
al cine. Ai, ai, ai. Què esteu fent ara aquí? Que ja estem acabant. A veure, vigilem, mirem com ho fem tot això. És que... Molt bé. L'Ariadna, què em vol preguntar? No ho sé, passem el torn i... Jo. Ui, ui, ui. Molt bé, Ignasi, què em vols preguntar? Tu a quin any vas començar a fer de periodista? Uf, uf. Jo vaig començar... A l'any 1978. 78, fa 39 anys que em dedico a aquesta feina. I és sempre aquí al Canal Taronja? No, jo vaig començar... Jo venia del món del teatre, com tu, sí, i van dir, jo estava estudiant encara, i em van dir, t'agradaria anar a la ràdio a fer unes hores si saps llegir i saps escriure? Llavors vaig anar a la ràdio, van fer una prova de llegir, van veure que sabia llegir i vaig entrar de locutora de ràdio. I després estudiava i treballava com els vostres pares han fet i com tothom hem fet. I llavors vaig començar a la ràdio. I després de tele fa 11 anys que jo faig televisió. És el que menys he fet. Però com que em faig cada dia, doncs és una pràctica molt habitual com vosaltres amb d'altres esports i amb d'altres coses que feu. T'he contestat? Sí. Molt bé. Marc. Tu, la nostra edat, què pensaves dels polítics? O no es parlava gaire, això? Clar, jo, és que la vostra edat, penseu que estàvem en dictadura. Hi havia un senyor que es deia el general Franco, que sortia molt poc per la tele, però això sí, quan anaves al cine, abans de començar la peli, et feien una cosa que es deia el Nodo. El Nodo era un documental d'uns 15 minuts en els quals ens explicaven totes les coses que feia aquell senyor que es deia Franco. I jo me'n recordo que quan es va morir, doncs vam deixar d'anar a col·le, aquella setmana, tota una setmana de festa, perquè s'havia mort el Franco. Tota una setmana de festa. Sí. I aleshores, clar, què passarà, què passarà? I llavors ja van començar a explicar que hi hauria una cosa, hi havia un altre president del govern, però llavors ja van començar a dir que vindria una cosa que es diria democràcia. I que nosaltres no sabíem què era això de la democràcia. Llavors jo ja a les primeres eleccions que hi van haver democràtiques ja vaig poder anar a votar. I que era una cosa novedosa, hi havia cues per anar a votar, era impressionant. Els polítics encara no sabien fer de polítics perquè, clar, feia tants anys que no s'hi dedicaven. Doncs, esclar, però clar, de política és que no se'n parlava. A la tele no es parlava de política. Els programes de ràdio i de tele eren concursos, tipus Passapalabra, coses d'aquestes. No hi havia programes dedicats a tertúlies de política i coses d'aquestes. Per tant, política poc en parlàvem. Per això m'agrada a mi ara tant la política, penso. Que per cert no hem parlat de futbol. Suposo que sou tots del Barça. Sí. Anem bé. La Berta no. Sí. I el teu amic és el Madrid, que sí? No. Barcelonista, també. Molt bé, la Berta què em vol preguntar? No sé. No pots preguntar el que vulguis, eh? No. Va. Vale. Va, Ariadna, que tu és la que t'hi vols dedicar, eh? Va. Com tantes preguntes a nosaltres, tu quan tenies més o menys la nostra edat, també copiaves els exàmens? Mira, a mi em va ser una cosa molt divertida. Resulta que jo tenia molt clar que jo volia estudiar lletres. O sigui, grec, llatí, història, literatura catalana, literatura castellana. I llavors resulta que jo vaig anar amb un profe i li vaig dir, escolta'm, jo aquest examen és que em sembla que copiaré i tot, perquè jo el que vull és passar l'examen, mai més estudiaré res que tingui a veure ni amb les ciències, ni amb la física, ni amb la química, ni amb les mates, ni amb res de tot això. I em va dir, fes el que vulguis. A qui li vas dir? Eh? A qui li vas dir? En el profe. Passen els anys i resulta que em trobo fent un programa amb un centre acadèmic Manresa que diu Centre Tecnològic de Manresa. Per tant, amb investigadors, amb gent que feien coses amb fórmules químiques i coses d'aquestes. I em vaig trobar el profe que jo havia tingut. I li vaig explicar, dic, saps què et vaig dir un dia que mai més jo faria això de les ciències? Dic, doncs mira, ara m'ha tocat fer-ho per... I jo buscant a la Viquipèdia informació i coses, perquè clar... Per tant, sempre, sempre heu d'estudiar tot el que us caigui a les mans, perquè si no es pot passar com a mi. Berta? És que tu com has arribat a ser presentadora aquí? Doncs per això, perquè vaig començar a la ràdio, després vaig estudiar una carrera de periodisme i treballant molt. Però què dius? Vull estudiar la ràdio, ara ja està. Eh? Què dius? Vull estudiar la ràdio. No, vull estudiar Ciències de la Comunicació, que és el que vol fer l'Ariadna, no? Va, acomiada el programa. Mira aquesta càmera i acomiada't. Corre, corre, que queden 5 segons. Digues adéu o alguna cosa. Adéu i gràcies per si ho mireu. Gràcies a tots per ser aquí i jo us aplaudeixo perquè heu estat genials. Podeu aplaudir també, eh? Adéu-siau, fins al proper programa.